Bon dia. A continuació us explicaré què és l'entrevista i algunes de les seves característiques. Podem dir que l'entrevista és una conversa que té la finalitat d'obtindre informació sobre algun tema o fet relacionat amb la persona que s'entrevista. És un recull d'informació, per tant, passa a ser la base dels gèneres informatius, ja que amb la informació que recollim la podem utilitzar de moltes maneres, com per exemple publicant una entrevista, o bé redactant un article si es tracta d'un tema científic, o bé podem escriure una notícia. Aquesta conversa, que és imprescindible per obtenir tota la informació, està formada per dos elements, les preguntes i les respostes. La pregunta sempre és formulada per l'entrevistador, encarregat anteriorment d'informar-se sobre l'individu que s'entrevistarà. Alguns dels requisits dels entrevistadors són que s'ha de preparar les preguntes amb anterioritat. Aquestes han de ser curtes, clares i senzilles. Ha de tindre la capacitat d'improvisar durant la conversa i, com he dit abans, s'ha d'informar sobre la persona, el tema o fet amb què tractarà per tal de saber una mica de què parlarà. Les respostes són contestades per l'entrevistat o entrevistats, ja que no és imprescindible que aquesta conversa es dugui a terme amb una única persona. Es pot fer amb tot un grup. Els motius principals que tenen els entrevistats per tal de concedir una entrevista són publicitaris, per tal de donar-se a conèixer entre el públic, mostrar els seus productes o les seves tasques, inclús de vegades a canvi de diners, per tal d'obtenir algun benefici econòmic. Una entrevista normalment s'estructura en quatre parts. La primera és el titular, el qual sol ser una frase extreta directament del text que ha cridat l'atenció i cada vegada reflecteix el contingut del text. Aquí tenim un exemple, podem veure que va entre cometes, el qual significa que en aquest cas ho ha dit l'entrevistat. La segona part és l'entradeta. Aquesta ens informa sobre la persona que serà entrevistada i ens proporciona algunes dades personals com el nom, l'edat, la seva professió. Aquest exemple doncs, també ens diu el seu nom, l'edat i la professió que ha tingut al llarg de la seva vida. La segona part són les preguntes i les respostes. Aquest conjunt forma el diàleg de la conversa i les quals ens proporcionen tota la informació. Aquí tenim un exemple. Podem veure que les frases en negreta són les preguntes i podem observar que són curtes i clares i senzilles. A continuació trobem les respostes. I l'última és la fotografia. Aquesta no és imprescindible, però sí que fa l'entrevista més atractiva i moltes vegades ajuda al lector a identificar de quina persona es tracta. Podem classificar les entrevistes segons el tipus d'informació que ens proporcionen. Per tant, tenim l'entrevista informativa i l'entrevista psicològica. L'entrevista informativa es centra en l'opinió de l'entrevistat sobre algun tema d'actualitat o algun fet que a la vegada repercuteix o està relacionat amb la seva professió o la seva vida. Per exemple, un grup de música que ha tret un nou disc, o la campanya electoral d'un polític, o bé els nous projectes dels actors. En aquest cas, l'entrevistat és l'actual president del Barça, i el qual explica una mica les expectatives sobre el grup. I l'entrevista psicològica, les preguntes de la qual són de caràcter personal i moral. És a dir, aquesta entrevista sol consistir en formular preguntes personals a una persona coneguda o que ha tingut algun fet rellevant al llarg de la seva vida. En aquest exemple es tracta d'un dibuixant que s'acaba de jubilar i a partir de les preguntes respon una mica com ha sigut la seva carrera professional, alguns fets rellevants de la seva vida o algunes maneres de pensar en alguns aspectes. I per concloure, dir que l'entrevista no és aquest grup de preguntes i respostes que trobem més en una revista, o aquest moment que surt a la televisió, sinó que detrás de tot això hi ha un llarg procés que consisteix en recollir la informació, classificar-la, redactar-la i publicar-la,
Aquest procés és dut a terme per l'entrevistador, que sol ser un periodista.